després de 3 setmanes sense fer cap cim, avui tornem a reprendre un altre cop la repta dels 100 cims. Estem a Sant Jaume de Frontanyà, anem a pujar al Padró de Tubau i res, sembla que és una ruta bastant fàcil i bastant planera i anem a veure com va. Vinga, va, comencem, que si no, no arribarem mai. Fins ara! Ja estem a punt d'arribar al cim. Estem als Rasos de Tubau, darrere meva es poden veure els rasos, són espectaculars. El dia avui ens acompanya molt i la veritat és que és molt xulo, una pista molt planera. I res, anem a veure si arribem perquè no hi ha manera, tu, vinga, va! El Padró de Tubau, un cim emblemàtic del nostre país. Això va sumant, ha molat molt. Una pujada molt suau i res, vas fent per pista, després pels rasos. Genial, genial. Res, anem a descansar una miqueta i us explico després la baixada. Apa, vinga, fins d'aquí una estoneta. Hi ha un llibre de piulades. Anem a ser una ulleta. Què anem a posar? Hola! Impressionant! Ha sigut una passada, espectacular. Tot el camí, genial, fantàstic, home, pujadeta, però genial. Després el ras ha sigut espectacular. No es podia parar de fer fotos. Espectacular. El cim, immillorable. La veritat és que molt planer, hi ha una petita capelleta on hi ha un Cris, un sant, vamos, el verde geodèsic, vamos, espectacular. Hem agafat un catxe, una meravella, impressionant. Us recomano a tothom que vingueu. Jo estic flipant, perquè ha sigut una passada. Em fa una pena que no us ho podeu ni imaginar que això s'acabi, perquè no vull que s'acabi. Però hem arribat al final de la ruta, així que bye bye, fins al proper Simo Ruta!